La plaça Capdevila de Trem es va convertir el passat dissabte en l'epicentre de la 12a edició de la Fira del Codony, que va comptar amb més de 60 estants agroalimentaris i una desena d'artistes i artesans del Pirineu. Fins a 12.000 persones es calcula que es van acostar a una fira que, a pesar de la seva curta experiència, s'ha convertit en una de les més importants del sector. És una fira que, malgrat que es diu del Codony, vol ser la fira de tardor, una fira en la que, aprofitant les dates de Tots Sants, que provoquen el retrobament familiar de molts pallaresos que venen a recordar els seus difunts, doncs sigui la mostra de l'activitat i de la vitalitat dels productors del sector agroalimentari que s'estan potenciant des de diferents instàncies a la nostra comarca. A més de l'exposició i venda del fruit, el públic va poder gaudir de diverses activitats amb el codony com a protagonista principal. El cuiner Mariano Gonzalvo va demostrar el seu domini als fogons i Oriol Pallarès va sorprendre amb un taller de cuina creativa amb codony per a nens i nenes. Paral·lelament es va celebrar el clàssic concurs d'allioli de codony o de plats preparats amb aquest ingredient, on hi van participar una desena de particulars, la majoria veïns de la comarca. El president de la Cambra de Comerç de Lleida, Joan Simó, va ser l'encarregat d'inaugurar la 12a edició de la fira. Durant un dia o 2 dies que pot durar aquestes fires, reacciona el tema de l'economia, se visita més la ciutat, se compra, se ven, si hi ha algun hotel, si hi ha restaurants, sempre tot funciona, no solament aquí, on se faci la fira. El contrapunt lúdic el va posar la cercavila de gegants i la màgia i l'humor del mag Fèlix, així com un taller de demostració de tovallons de paper. També es va descobrir una ruta urbana de 6 quilòmetres, previ a l'esmorzar popular de llonganissa amb allioli i pa torrat. A la nit i com a cloenda va tenir lloc a la Lira l'actuació de 2 primeres espases del jazz actual català, Andrea Motis i Joan Chamorro Trio.